Com va definir Celsius la seva escala? Va prendre la temperatura a la que l'aigua es congela i va dir que era 0, i després va prendre la temperatura a la que bull i va dir això és 100. I va pensar que 100 era un bon nombre de marques entre els dos punts. Segur? Sí. Doncs no va ser així. De debò? Celsius mai va idear ni utilitzar l'escala que ara porta el seu nom. Em prens el pèl? No, Michael, no. Aquesta és la ciutat sueca d'Uppsala, 70 quilòmetres al nord d'Estocolm. En aquesta casa hi vivia Celsius. El 1741 era professor d'astronomia a la Universitat d'Uppsala. I aquest és el primer termòmetre Celsius. Aquesta és la primera escala d'Anders Celsius afegida a la d'un termòmetre antic. Així tenim l'escala de Delisle a l'esquerra i la nova escala de Celsius a la dreta. Aquestes marques mostren que Celsius va tenir la idea de separar els punts de congelació i d'ebullició de l'aigua en 100 graus. Va fer les primeres observacions amb l'escala el dia de Nadal de 1741. Però hi heu notat alguna cosa estranya? Fixa't, 50 està al mig, però els números incrementen en direcció al bulb del termòmetre. Per tant, Celsius fa una escala capgirada. Va posar 0 al punt d'ebullició i 100 al de congelació. I això per què? Bé, d'una banda, Celsius seguia l'escala de Delisle, que tenia 0 graus al punt d'ebullició de l'aigua i augmentava fins a 150 per al punt de congelació. I probablement tots dos van fer servir escales capgirades per evitar els números negatius. A Suècia fa fred, molt per sota del punt de congelació, de manera que, amb l'escala capgirada, s'eviten els molestos signes negatius que estalvia errors en els registres. Crec que seria molt curiós tenir aigua bullint a 0 graus i congelant-se a 100. I estem d'acord, no? Encara que avui pugui semblar estrany, no hi ha cap raó objectiva per preferir una escala ascendent a una escala descendent per mesurar els graus de les coses. De fet, quan Celsius va morir, encara utilitzava aquesta escala invertida. Qui la va girar? Aquí hem d'agrair l'escala de Celsius moderna. L'any 1745, just un any després de la mort de Celsius, apareix una nova columna al registre de temperatures d'Uppsala, amb la nova escala amb el nom Ekström, un fabricant d'instruments d'Uppsala. Al 1747 s'hi afegeix una altra columna, Stromer, el successor de Celsius com a professor d'astronomia. De nou, hi trobem l'escala moderna. Però és un altre professor d'Uppsala que reivindica haver invertit l'escala. És el famós biòleg Carl Linnaeus. Diu que va invertir l'escala quan va encarregar un termòmetre a Ekström per al seu hivernacle. Fos com fos, sabem que al 1745 hi havia un termòmetre a la Universitat d'Uppsala amb l'escala que ara tots coneixem. Si no fos que no va ser el primer termòmetre d'aquest tipus que es va crear. El 1743, un any abans de la mort de Celsius, un científic francès que treballava a Lió va crear un termòmetre amb 0 graus per al punt de congelació de l'aigua i 100 per al punt d'ebullició. Era Jean-Pierre Christin. Aleshores, per què no es diu graus Christin en lloc de graus Celsius? Bé, durant molt de temps no es feia referència a aquesta escala de temperatura en cap nom propi, sinó que només es va anomenar escala centígrada, de 100 graons o passos. El problema amb això és que centígrad té altres significats en francès, espanyol i italià, on un grau es pot referir a una centèsima part d'un angle recte. Així, per eliminar aquesta confusió, l'Oficina Internacional de Peses i Mesures, el 1948, va canviar el nom de l'escala centígrada quan va alinear-la amb les escales Kelvin i Fahrenheit. Van triar el nom de Celsius possiblement a causa d'un popular manual de química del 1800, d'un tal Berzelius. Berzelius identifica Celsius com el primer a idear una escala amb 0 al punt de congelació de l'aigua i 100 al punt d'ebullició, i propaga així el mite que Celsius va crear aquesta escala. Aleshores, mereix Celsius que el seu nom quedi immortalitzat als mapes del temps de tot el món? En principi no. Fer dues marques i decidir una sèrie de graus entre elles és fàcil. D'altres també ho van fer.
Però el que va fer Celsius va ser establir quins eren els processos físics per produir d'una manera fiable una temperatura fixa. Quan Celsius treballava s'utilitzaven unes 30 escales de temperatura diferents. Alguns termòmetres tenien fins a 18 escales, unes més fiables que altres. Com a referència, una escala utilitzava el celler més profund de l'Observatori de París. D'altres, la temperatura de fusió de la mantega o les temperatures internes de determinats animals, fins i tot el dia més calorós a Itàlia, Síria o al Senegal. Aquestes escales poc fiables, combinades amb la construcció deficient de termòmetres, feien gairebé impossible registrar temperatures exactes, per no parlar de compartir-les amb d'altres científics d'arreu. Celsius va resoldre aquest problema. Va demostrar que la fusió de la neu manté una temperatura fixa independentment de la latitud o la pressió ambientals. També va determinar la relació precisa entre el punt d'ebullició de l'aigua i la pressió ambiental, de manera que els termòmetres es poguessin calibrar en qualsevol condició. Tot i que l'escala, en si, no va ser creada per ell, pel fet d'establir un sistema fiable de mesura, Celsius sembla que mereixi una unitat de temperatura. Avui l'escala Celsius ja no forma part del sistema internacional d'unitats. Ara es basa en l'escala Kelvin, la qual es defineix establint el punt triple de l'aigua, on els estats sòlid, líquid i gasós coexisteixen en equilibri a 273,16 Kelvin. La mida d'un grau Kelvin és la mateixa que la d'un grau Celsius, i el punt zero de l'escala Celsius es va establir als 273,15 Kelvin. Això vol dir que, en Celsius, l'aigua pura bull a 99,974 graus i es congela a menys 0,0001 grau. Aquesta precisió es deu a un gran nombre de científics. Així doncs, la C de Celsius no només representa Celsius o Tristan o Carl Linnaeus, sinó també la comunitat científica, el treball de la qual durant segles ha construït una escala tan sòlida que avui la donem per descomptada.